Hola amics i amigues, benvinguts una altra vegada al meu canal. Aquesta vegada us vull proposar un minicurs sobre com podem ajudar als nostres fills, a les nostres filles o als nostres alumnes, si són mestres, a aprendre a llegir d'una manera més comprensiva. Sabent que la lectura, si no té comprensió, doncs no serveix per res. Vull dir, hi ha alumnes que aprenen a llegir, però quan acaben de llegir una frase, un text, no han entès el que el text els hi explica. I això vol dir que els alumnes estan molt centrats amb la lectura sistemàtica, amb els sons, amb les lletres, però que no tenen un raonament del que allò està dient, està explicant, i per tant llegeixen de manera mecànica i no entenen. A vegades aquesta lectura no té comprensió perquè la lectura no és bona i tampoc llavors no serveix de res. Parlo d'alumnes que llegeixen sense la vocal neutra, vull dir, no la utilitzen, llegeixen tal qual està escrit i en realitat com ells quan parlen no parlen d'aquesta manera, les paraules moltes vegades queden sense significat i això és un problema. Per tant, jo vaig organitzar ja fa un temps un minicurs on hi havia diferents passos per obtenir un bon resultat a l'hora d'ajudar a un nen o una nena a aprendre a llegir de manera comprensiva. Aquest minicurs constava de diferents classes dirigits a pares i mares que volen ajudar-los des de casa i efectivament també és útil per mestres. Ara m'he decidit tornar a refer la gravació d'aquestes classes i compartir-les aquí en el meu canal. Per tant, seran diversos vídeos en què en cadascú explicarem els passos que haurem de seguir per fer això. Ara que s'acosta al final de curs, amb l'últim trimestre, doncs hi haurà molts pares i mares que efectivament el seu fill o la seva filla estan en aquest procés de l'aprenentatge de la lectura i no s'acaben de llançar. Hi haurà altres que els hi hauran dit que pel nivell en el que està el seu fill o filla doncs no té una lectura adequada i que hauria de practicar tot l'estiu. En fi, hi ha moltes circumstàncies per les quals els pares es poden trobar que necessiten ajudar el seu fill o filla a millorar aquesta lectura. I jo com a mestra i amb la meva experiència puc dir que els pares posen molt esforç, posen molt interès, però de vegades no se'n surten. I és una pena que després de tots els esforços allò no arribi a cap lloc o fins i tot sigui contraproduent. Per tant, aquest curs va adreçat amb ells, a tots aquells que volen ajudar el seu fill o filla a aprendre a llegir d'una manera més comprensiva, fent servir unes petites eines que jo els hi ensenyaré. Doncs anem allà?